A la Garriga, l'esport és una part essencial de la vida i les dones estan deixant la seva empremta en aquest àmbit. Acompanya'ns a descobrir les històries d'aquestes esportistes que són un exemple per a totes. Què et va impulsar a fer esport? De petita sé que sempre he sigut una persona molt esportista, muntanyera, he provat molts esports diferents, individuals, d'equip, i al final, com que la Garriga és un poble molt d'esports de diferents tipus, doncs em vaig decantar pel futbol, que és el que més em crida l'atenció. Doncs jo des de petita, amb el meu pare, que ja escalava també des de jove, ens portava sobretot a roca, i a partir d'aquí també vam començar a anar al rocòdrom d'aquí al centre, del centre excursionista. Faig esport a la Garriga perquè m'agrada patinar. I quan faig esport m'ho passo bé. I vaig decidir apuntar-me aquí a l'Olímpic La Garriga quan tenia 8 anys i vaig començar amb nens. Llavors, doncs, va impulsar la proximitat de casa, el joc, el futbol, que és el que més m'ha agradat sempre. Així que des de llavors no he parat. Anava a veure les meves amigues com patinaven i jo tornava a casa cada dia dient mama, és que jo no vull fer bàsquet, jo vull fer patinatge. Jo crec que se'm donarà bé, o sigui, m'agrada, em quedo embobada mirant-ho i llavors meva mare va fer una mica de recerca dels clubs de la vora, va veure que a la Garriga hi havia un bon club. Perquè el meu besavi va ser el fundador del club. Vale? Llavors, el meu avi va jugar a hoquei, el meu pare també ha jugat a hoquei, el meu germà també va jugar a hoquei, està jugant a hoquei, i bueno, doncs nosaltres ens van dir, bueno, proveu hoquei. Una amiga em va proposar fer tenis i vaig provar tenis en el casino i em va encantar i ara estic fent tenis. Vaig veure que el meu germà jugava a can violí i al cec, els meus pares em van dir que sí que podia, a mi quan ho vaig provar el primer dia em va agradar. Què t'aporta fer esport? Doncs el que m'aporta el bàdminton és sensació de calma, de tranquil·litat, de desconnexió, saber que puc passar un moment amb els companys, jugant, rient, però alhora també aprenent i bueno, mantenint el meu estat físic en bones condicions. Per mi s'ha fet com un hàbit, ja que ho disfruto molt i és una manera d'alliberar la meva ment i de pensar en altres coses, disfrutar, socialitzar amb amics. M'ha costat temps, però he trobat el meu camí, disfrutar el tenis taula, he continuat millorant i evolucionant al Club de la Garriga i el més important per mi és que ara ho disfruto molt. A mi m'agrada anar a jugar partits perquè com aprenem a perdre, aprenem a guanyar. A entrar a la pista, posar-te els patins i és com, ja no tens aquesta sensació de tant... és com calma. A mi personalment m'aporta passió perquè és el que més m'agrada i com havia dit la meva germana és una via d'escap. Crec que qualsevol esport, tant sigui individual com d'equip, t'aporta molts valors com a persona i acaba formant els nens i nenes. La competició no és només com aquest sentiment competitiu, és també que la nena aprengui coses, perquè no només aprèn a perdre, sinó que aprèn a guanyar. El que més m'agrada del hoquei és tindre més bona salut. No només pots aprendre a fer hoquei, sinó també pots fer més amics. Jo crec que és el benestar tant físic com emocional i el fet de saber treballar en equip o individualment, depèn de l'esport. Les dones de la Garriga tenen un paper protagonista en l'esport. Des de petites troben un espai on desenvolupar les seves habilitats i passions. Per què recomanes fer esport? Doncs a les nenes els diria que no tinguin por, que sí que hi ha molts esports representats per homes, per figures masculines i que normalment són els més coneguts, però que, ostres, que això no els impedeixi descobrir una cosa que els pot encantar, que els pot portar una passió molt més gran. Que estaria molt bé que vinguessin més nenes perquè així podríem fer un equip de nenes i no hauríem de jugar amb els nens. Jo ho recomano molt perquè ajuda en molts aspectes físics, mentals, socials i a mi el karate m'ha portat moltes coses. Jo els diria que no es desanimin perquè és veritat que n'hi ha menys noies que nois amb el tema de l'esport, però jo crec que cada cop som més i és important que la gent vagi intentant-ho i no es desanimi, per molt que siguin poques, perquè així és la manera de que cada cop siguem més.
Els diria que si han de començar amb nens, perquè resulta que no hi ha equips de la seva edat per començar amb nenes, doncs que si han de començar amb nens, que ho facin, que ho provin, que al final agafes la mateixa confiança que amb les nenes. T'aporta de tot, t'aporta experiències, condició física, t'ajuda a desconnectar en els teus moments. Que no tinguin por a provar-ho, que encara que no sàpiguen si els hi podrà agradar o no, que el provin, ja que potser s'emporten una sorpresa i els acaba agradant. Ser dona t'ha dificultat poder practicar el teu esport? Cada vegada m'he trobat que alguns nens m'han dit que sóc fluixa. El fet d'haver de practicar amb homes, a vegades algunes tècniques és per la diferència i tal, però jo ho veig com algo positiu. En el patinatge en si mai he tingut dificultat, al contrari, o sigui, crec que els que han tingut més dificultats són els nois, però sí que és veritat que de cara a l'escola o amics, com que el patinatge és un esport com minoritari, sempre l'han vist com un esport de nenes i no li donaven el valor que per mi hauria de tenir qualsevol esport, no només el meu, sinó qualsevol altre. Llavors, a nivell de dificultat, ha estat sobretot aquesta. Bueno, anècdota potser quan jugava amb els nens, no? que al vestuari jo ja anava vestida, bueno, els meus companys també, perquè eren petits, però el primer gol que vaig fer jugant amb ells va ser, no sabien com felicitar-me, no sabien si abraçar-me, si no, i els hi feia una mica de vergonya, però jugava amb la mà i ja està, o sigui, va ser... Com que no hi ha gaires noies que vulguin jugar a futbol, el nostre equip és molt variat d'edats. La més petita té 14 anys o així i la més gran més de 22. I llavors hem de jugar a una categoria sènior, que és més gran que la nostra edat. Bueno, més que dificultats, quan era petita sí que és veritat que hi havia molt poques nenes que practicaven aquest esport, bueno, i nens també. I sí que és veritat que ara amb els anys veig que s'ha donat bastanta importància a aquest esport i hi ha bastants més nens que el practiquen, però dificultats com a tal, tampoc gaires. Bueno, jo sóc l'única nena del meu equip, però igualment amb els nens també em sento còmoda, sempre com, no sé, estic bé amb ells. Bueno, clar, jo al fer ciclisme no és que hi hagi moltes noies i és difícil trobar-ne, així que bueno, no era l'única, però de les úniques, i al principi em sentia una mica diferent i allò que dius, aviam si estaré fent alguna que poder no és normal per les noies, però mica en mica s'han anat afegint noies i cada cop són més, així que molt contenta. Què significa per a tu representar la Garriga al teu esport? Algo com poderós, perquè és com que portes els colors ja dintre del club i del poble, perquè el poble també suma a l'esport i representar la meva família i amb orgull. Per mi, cada fita que jo aconseguia com a Núria Gómez també era una fita pel poble, no? I per mi que em reconeguessin aquí a la Garriga com a esportista, quan em trucaven des de Ràdio Silenci per parlar, per mi era un gran orgull com a garriguenca que soc. Per mi representar la Garriga, la veritat, és que és una de les coses més importants, perquè des que vaig arribar al club he ajudat a fer créixer un projecte, sobretot en l'apartat femení. Representar l'esport ja és molt important, però representar l'esport femení i el poble on visc, que és la Garriga, és molt important, perquè vol dir que estem fent un avanç en l'esport en general. Orgull de saber que estàs en un bon poble on també et tenen molt en compte, que no es menysprecia aquesta banda de l'esport, perquè és un esport no tant com el futbol o el bàsquet, que són més reconeguts, no? Però també li donen molta importància. Les esportistes d'avui són les referents de les futures generacions. Gràcies a elles, cada vegada més noies s'inicien en l'esport, inspirant-se en els seus èxits. Com era abans la pràctica de l'esport? Doncs una mica diferent que ara. Jo vaig començar a fer esport a l'escola, esport extraescolar, i fèiem diferents disciplines, les provàvem totes, i competíem entre les escoles de la Garriga, i després això, als 11 anys, a 5è de primària, vaig triar bàsquet perquè era la modalitat esportiva que hi havia aquí a la ciutat. Ets dona, has d'estar a casa, a cuidar dels fills, i no tens dret a... El meu germà feia esport i ningú li deia res, però jo tenia més complicat. La meva mare em deia, corre, per què?
era com... No li entrava al cap que em vagi bé emocionalment. A veure, jo com a noia ho vaig tindre molt fàcil. Ho vaig tindre molt fàcil perquè jo anava a una escola aquí a la Garriga, que ara és el SEC, però abans era l'Alpe, i era un dels esports que es practicava que no estava dintre del curricular. O sigui, el curricular era la piscina i la natació sincronitzada i l'handbol era un esport extra. I jo vaig començar allà com a esport extra. Des de petita patinava. Quan vaig deixar de patinar vaig començar a fer dansa per l'esquena, per control postural. Llavors vaig començar a jugar a l'esport escolar, que aquí a la Garriga hi ha molt de teixit esportiu, associatiu, perquè des de fa molts anys, entre els anys 90 i 2000, l'esport escolar va ser molt potent i la gran majoria de nens i nenes fèiem esport a les escoles. Doncs vaig començar a fer esport amb 16 anys, una cosa així, amb ma mare, que ma mare és una persona que li agrada molt fer esport i és una cosa que em va inculcar bastant. Llavors amb ella anàvem juntes al gimnàs. Jo quan vaig començar amb 4 anys no vaig trobar cap dificultat, tot i que noies quasi bé al club no n'hi havia. Sí que n'hi havia algunes de 2 anys més grans o així que ens portaven bé, però amb els nois cap problema i jo vaig decidir que ho volia fer perquè el meu pare jugava i jo ho vaig fer i vaig estar molts anys allà. Com ha evolucionat l'esport a la Garriga? Home, crec que cada cop més hi ha més dones fent esport i això es veu sobretot, per exemple, ara que faig més ciclisme per tot el tema triatló, es veu a les carreteres que, bueno, doncs cada cop hi surten més dones a fer esport, cada cop estem més acostumats a veure-les, també. Home, jo crec que ha avançat, que això, no?, que ens hem donat compte com a societat que l'esport és una font d'això, no?, de molts valors i que és molt important. Ha evolucionat molt, jo ho veig molt positiu, que hi hagi que les nenes i les noies puguin fer esport, qualsevol esport i que abans no podíem, estaven molt limitades o perquè no hi havia clubs, però jo veig que és molt bé, molt positivament. I la Garriga, que és un poble on hi ha tant d'esport, jo em sento molt orgullosa de com ha evolucionat, del que teníem quan jo era petita al que hi ha ara. Pel que fa al meu club, a l'hoquei La Garriga, hi ha hagut una evolució bastant important. Quan jo vaig començar no hi havia cap equip de noies. Em va intentar haver-hi un, però va ser impossible perquè no hi havia noies. I jo vaig estar sempre jugant en mixta fins que vaig tenir 15 anys, que vam fer el primer equip femení. Fins que ara farà 2 o 3 anys s'ha impulsat un equip femení a La Garriga i jugant la categoria de segona catalana, que és una categoria important, i com s'ha fet un pas molt endavant per part del club per apostar per una categoria, igual que la que tenen els nois, doncs també per les noies. Segurament encara falta i sempre quedarà una mica, però sí, jo crec que s'ha fet molt bona feina, s'ha apostat des de les entitats per al sector femení, també campanyes més enllà de les locals que també ajuden a que l'esport femení se'n difongui, se'n parli i hi hagi opcions, però encara queda per fer. Tenim moltes associacions dedicades a l'esport, i hi ha molta gent aquí que ho practica, no? Llavors, crec que això és important que fomentem i que no perdem de vista, que necessitem cuidar la Garriga perquè això continuï igual o creixent més. A la Garriga, l'esport femení és referent al municipi. Les esportistes no només destaquen en el seu àmbit, sinó que també són un exemple de superació i treball en equip. Cada victòria i cada derrota són passes en un camí d'aprenentatge constant que les impulsa a ser cada vegada millors. L'esport femení a la Garriga creix dia a dia. Les dones són un exemple per a totes nosaltres i ens demostren que amb esforç i dedicació tot és possible.